Hola a tots i benvinguts al Palau d'Esports Municipal de la Seu d'Urgell. Avui rememorarem aquell dimecres 23 d'octubre del 2019 on Cadí la Seu va fer el seu debut a l'Eurocup Women aquesta temporada, després de que la temporada anterior quedés tercer a la Lliga regular i es guanyés a pols aquesta plaça. Jo sóc Climent Viles i al meu costat, una mica uns metres més lluny, Héctor Beni. Com estàs, Héctor? Hostia, Climent, que m'has pillat aquí... Què tal? Com vas? Com estem? Preparats per veure aquest partidàs. Comença el partit al Palau d'Esports mitjançant Llorena Díaz, que li dona la pilota a Tinara Mur sense èxit i ja la roba Medgiesi per part del DVTK Miskolc. Recordem l'equip hongarès que tenia una gran plantilla de jugadores i també, altra vegada, quasi la perd a l'equip hongarès. Atenció, torna a jugar l'equip de Laszlo Sitges i la cistella, la primera cistella per Skoric, que es situa el 0-2 al marcador, Héctor. Bueno, és un partit complicat, no?, el que tenim avui, no? A priori complicat. Però bueno, jo només veig a Xiomara, no? I Cistella Llorena Díaz. Me veig la coneguda Però mira, Cistella. Cistella Llorena Díaz, i com deies, aquest equip tenia el perill de Xiomara Morrison, exjugadora d'aquí a Cedis Bàsquet, i també el perill de la experfumeries Avenida Xieixa Gori, també, que veurem que succeiran un parell d'accions poc fortuïtes per part seva, on les dues van tindre que retirar-se lesionades i que potser gràcies a això Cadí la Seu també ho va aprofitar i va acabar encadenant un parcial bastant... que va sentenciar bastant el partit. Mai es pot dir que lesions, però bueno, sempre influeix, no? El tema de les lesions i sobretot de Xiomara, no? D'aquestes jugadores importants. Important, ja veiem ara la cistella de Morrison per col·locar el 2-4 al marcador, buscant la resposta Sidney Weiss, es surt de dins el tir, aplaudeix Bernat Canut però no troba la fortuna des del perímetre ara Cadí la Seu i ja està amb la pilota DVTK Miskolc. Manant cap, anem a veure què fan l'equip de Laszlo Sitges. Atenció, cap a cistella potent, no poden, el rebot ofensiu com no de Gori i el 2+1 que aconsegueix la molt potent aquesta jugadora, Una jugadora molt potent que va fer un tros de temporada amb el Perfumeries. Ha tret el Geo de la seva posició i l'ha agafat el rebot, Sí, molt dominant, físicament molt imponent. Físicament molt forta, no? Sí. I també destaca, Héctor, que me l'havia deixat, a la jugadora Shatori Walker Kimbrough, aquesta dorsal número 32, que ara mateix no està a pista, però que la veurem, que és talent pur de la Women NBA. Mentre que veiem una altra perduda de pilota de Cadí la Seu. Aquestes dues jugadores, la Geo i la Jude, a pick and roll, fan molt bé. Però massa alt el passe, no? Sí. També veiem en primera instància aquell pick and roll amb Tinara Mur, en aquest cas Llorena Díaz, que tampoc acabava de connectar. Tampoc ha acabat bé. 2 minuts i mig de partit i ja la falta personal, no. La infracció de passos. De Dora Medgiesi, aquí la veiem en pantalla. Com has dit? Dora Medgiesi. Hermana exploradora, ¿no? Està bé pronunciat, no, Héctor? Sí, jo crec que sí. I amb la pilota Cadí la Seu mitjançant Ariana Pujol, on ja la rep Sidney Weiss, forta cap a dins i que bé finalitza l'americana amb la seva mà esquerra. Quina qualitat, Héctor. Morrison, atenció, vol donar la resposta i li treu la falta personal a Tinara Mur. Crec que és una bona defensa, no?, de Tinara. Crec que nos falta això, braços a dalt. No sé, aquí veiem la cistellassa de... El tros de cistella de Sidney Weiss. A veure si tenim l'oportunitat de veure repetida la falta de Tinara Mur, però en tot cas Morrison que segueix sumant i veurem com seguirà sumant durant tot el partit. Són d'aquelles faltes que si... Com defensaràs a la Xiomara Morrison si és fortíssima? Si no empenyes una mica amb el cos és impossible. Mira, i ara veiem una altra falta. La falta ara li cau per part de Skoric, sí.
seu entrenador Laszlo Sisas. Recordem aquí el primer partit al Palau d'Esports de l'Eurocup Women. Laszlo, es nombre de peluquer, ¿no? O de Pablo Laszlos, no? No, a Hongria no nos estan escoltant, no? No, jo crec que no. No entenen el català, bueno. I amb la pilota de com Giesi, amb la direcció de joc del seu equip, pick and roll amb Gorí, no troben l'opció, ara sí, la troben des del perímetre i triple. Triple de Sieja Gori, atenció, que no només és una potència dins de la pintura. No, clar, sí. Si Tinara ha de sortir allà a la línia de 3, Sí. Ja que ha dit la seu buscant retallar en el marcador amb el 4-12, Héctor, que tenim ara al Palau d'Esports. Anem a veure Llorena Díaz altre cop amb Mur, amb el pick and roll. Tampoc es surt de dins, però el rebot important d'Ariana Pujol. I serà falta personal, diria que la segona, no?, de Skoric, després de la passada jugada defensiva. Amb aquestes jugades de vot ofensiu treu moltíssima feina, perquè ara, bueno, és rebot i falta rebuda. És que una jugadora que cada jugada que actua treu 2 punts de valoració és molt important, Bueno. Doncs veiem la segona falta d'Skoric, que l'ha tingut que treure el seu entrenador, i entra a pista Shatori Walker Kimbrough. No entra aquest llançament finalment de Llorena Díaz. La veiem en pantalla. 0 de 3 amb tirs de... Ara, Llore sense força en aquest tir, no? Sortint marxa enrere. Amb la pilota Shatori. Atenció a aquesta jugadora, talent WNBA, i que li treu la falta a Sydney Weiss, també. Duel WNBA, tal qual el veiem aquí a la Seu d'Urgell. Hi haurà canvis a Cadí la Seu. Ara que comentes la de la WNBA, ostres, quina sort tenim aquí a la Seu, Tenim molta sort. I amb el que està pujant també al nivell de la Lliga Femenina Endesa, veure les jugadores que tenim la sort de veure a la Seu, de veritat que ho hem de valorar moltíssim. I si ho hem de valorar moltíssim. Atenció que ha entrat Héctor a... Estem assistint a un moment important de la Lliga Dia, del bàsquet femení, de l'esport femení en general, i ho estem fent, veient partits importants i espectacle, no?, de Cadí la Seu. És super important i a valorar. Bueno, ha sortit aquí Laura Peña, no? Sí, Laura Peña, que veurem com revolucionarà, no?, aquest partit. Fem la foto del 4-12 aquest a falta de 5 minuts, però llançament de Sydney Weiss, que ja comença a retallar en el marcador, 7-12, primer triple per Cadí la Seu, i el que dèiem, no?, ja veurem a Laura Peña com li dona aquest plus d'explosivitat i canvi de ritme a un Cadí la Seu, que començarà a intentar remuntar. Mira, ja veiem la transició. Aquesta pot ser antiesportiva, no? Podria ser perfectament antiesportiva. Jo crec que sí, podria ser-ho. La reconeix Gorí, la demana tot el Palau d'Esports, inclús Laura Peña, però finalment serà falta normal. Jo crec que sí. Bueno, el que deies de l'explosivitat, i és veritat, no? 2 accions, ha fet que Sydney Weiss es fiqui a to, no?, i fiqui aquest triple important, no?, perquè recordem que aquest partit és el primer de l'Eurocup de la història per Cadí la Seu, no? És normal sortir una mica... Sí. Teníem la referència... Sí, teníem la referència de que van jugar contra el Bàsquet Landes amb una pista molt i molt complicada. Ja vam veure a l'últim partit que va tindre el Cadí la Seu a l'Eurocup, i que van pagar una mica, no?, pot ser la novetada, que van acabar arreglant, però sí que està clar que igualment... Bueno, però al final, a punt de ficar-se a sobre, però... Exacte, que... El primer partit, i aquest primer partit, com diem, a casa... A casa, clar. De jugadores una mica... No perdudes, sinó desorientades, al del públic... Pot ser una mica l'extramotivació, no?, també? Podria ser? Bueno, és el que estem veient ara, hi ha 6 de partit i Cadilla comença a plantar sèria cara a un equip important. Exacte, i la cistella de Xiomara Morrison, que l'ha aixecat com ha pogut.
i segueix anotant 6 punts per ella, quasi la meitat del seu equip. I amb la pilota Cadí la seu mitjançant Laura Peña, troben a Georgina Bahí al pal baix i cistella de la capitana. Molt bé, perquè jo crec que estaven esperant el passe a Cindy Weiss, no? Ja que ha tallat 0. La resposta no la troba. Cindy Weiss està ara agafant rebots. I corrent molt, no? Ficant el ritme una mica... Bueno, aquest va ser un partit de molts punts. De molts punts, sí, ho veurem. Ho veurem. Que, a més, no sé si va ser la jornada passada o la posterior, però Cadí la seu també li va fer uns 90 punts a Nissan al Càceres. Sí, va ser una part de la temporada que estaven ficant els punts, no? Excessivament, la veritat que ho trobava tot de cara al conjunt de Bernat Canut. Aquí veiem repetida la cistella i Xiomara Morrison. Allà, tu diràs, protegim amb el cos, l'ombro, finalització amb la mà esquerra. Han de ser molt més alta per taponar aquesta acció. Està clar. Doncs Georgina Bahí. Aquest anota Georgina Bahí, la capitana. 2 de 4 amb tirs lliures Cadí la seu. I veiem que entra a pista, Héctor, no sé si te'n recordes, del tros d'actuació que va fer Elin Gustafsson en aquest partit. Ja ho veurem més endavant, però va saber córrer amb el ritme aquest que està imposant ara, de moment, Laura Peña i Cindy Weiss, però que veurem un partidàs de la sueca. Sí, mira quina defensa de Laura, que comença l'atac amb 14 segons. Exacte. Però això no és problema Però bueno, no. per Dorina Zelle, que té una esquerra d'or i, atenció, fica un triplàs per congelar el Palau d'Esports i situar altra vegada el +6 per l'equip hongarès. Ariana Pujol amb el tall troba perfectament a Tinara Mur, s'aixeca, no anota, però serà falta personal de la dorsal número 8, Dreka Zux. Bueno, he canviat la meva càmera. Sí? Has fet canvis de... Sí, no? Realització bé, eh? Molt bé, realització, sí. Avui no tenim control. Sí, bueno, sí. Mai tenim control, jo. Anota Tinara Mur al tir lliure i veiem que entra a pista Irati Echarri. Irati. La Navarresa, 12-17 al marcador, 3 minuts i escaig per finalitzar el primer quart i a la té Shatori. Duel WNBA aquí al Palau d'Esports, com repetim. I un espai, Lluís. La deu conèixer bastant. Sí, sabedora. Atenció, la veiem Shatori, talent pur, com veiem, i ho fa ella Quina tot sola. potència de sortida. Amb pot, Sí, finalitzant amb l'esquerra ben amunt. Segur que la coneix bé. I amb la pilota Cadí la seu mitjançant Laura Peña, que bé enganya a la seva defensora i és falta personal de Cañasi. Sí, no sé com ho fa Laura per fer això, però normalment a cada partit treu una d'aquestes. Ens deleite amb una d'aquestes jugades. Deixa a la defensora perduda. Cistella de Laura Peña. Veiem Ariana Pujol i Ana Palma intercanviant opinions a la banqueta, mentre que Laura Peña, veus, Héctor, ja porta 2 assistències. Sí. Però veurem perquè jo recordo unes jugades d'aquest partit de Laura Peña. Sí, bueno, una que va estar al top de jugades, no?, de l'Eurocup. Així és, la veurem d'aquí ben aviat. Des d'aquelles que dic jo, que sempre fa una que... Veuríem la resposta, atenció, talent individual absolutament potent d'aquest equip hongarès que no deixa que Cadí la seu avanci, 14-21. Hi ha hagut la resposta, no, Héctor? Sí, no sé què... Ha hagut el retall aquest. Me l'he perdut. Control ens falla, no? Falta personal, però atenció, Héctor, que aquest és un punt clau del partit. Aquí ho estem veient. Sí, veiem a les guins de turmell. Si la gent és sensible i de més, jo almenys personalment que he patit moltes lesions de turmell, a mi em fa cosa mirar-ho. Però
Com veieu, Gori, Mira tu. xafe sense voler al peu d'Irat i Charri, es fa un esguins al turmell esquerre i la jugadora ha de retirar-se. Veiem el mateix entrenador que l'ajuda a marxar del camp, però aquí va ser un punt d'inflexió important al partit. Aquí veiem, quan anava reculant per buscar la posició en el rebot ofensiu, ens marxava d'aquesta manera Seixa Gori de pista, la qual portava 8 punts i 11 dígits de valoració, Héctor. Sí. Aquestes coses, Sí, fa cosa veure-ho. Veiem aquí els col·legiats que demanen l'assistència de la Mopa, en aquest cas, i veurem una escena molt divertida, com Elin Gustafsson, que s'ho mire, els hi diu que gratin ben fort, com s'ha de fer? I al final és ella mateixa que agafa la Mopa i sé que la toca. Patín, Sí, fa cosa. Bueno, almenys va poder tornar en bones condicions i va acabar de fer una gran temporada fins que ara se'ns ha parat, sí. I amb la pilota l'equip hongarès, 16-21. Atenció, Zele, altre cop des del perímetre i triplàs de Dorina Zele. Quina maneta esquerra. 2 de 2 amb tirs de 3, per a aquesta jugadora. Ara Penya, Lucina Pasqua, la triangulació no és correcta, però agafa aquesta pilota dividida. Aquí comença l'actuació de Gustafsson. I aquí enceta exacte el marcador, 10 punts a la zona d'aquests 18. Veiem a l'equip de realització, que ha anotat Cadí la Seu. Amb la pilota d'EBTK Miskov. Altra vegada, paradeta, tir de 4 metres per Pustai, i que anota 24 punts, ja s'enfilava a 26, l'equip hongarès a falta d'un minut per finalitzar el primer quart. Molts punts al Palau d'Esports en aquests primers minuts. Això, si deixes jugar una mica, no fiques problemes a l'equip rival, és un equip que pot ficar el que vol, no? Veiem... Boles tiradores... Elin Gustafsson anotava una cistella inversemblant i molt complicada. Perseguim la seva segona cistella seguida. Rebot ofensiu de Xiomara Morrison, oportunitat per anotar de 3, no. Rebot, ara sí que el tanca i molt bé Elin Gustafsson i serà falta personal de Shatori. Que l'entrenador s'està queixant. Jo li té tota la raó. Mira, tu quina falta veus aquí? Cap. A la fi, no. Al cap i a la fi... La lluita pel rebot. Bueno, és com està el criteri vital, a vegades el piten sense haver-hi la bola en joc, un petit contacte, una petita guanyada de posició. Cap dins aquest primer tir lliure. Bueno, sortir guanyant Veiem a Gori amb imatges. Això és una mica de desesperació, un partit que t'estava sortint genial, ara trenca tota la ratxa, no saps què tindràs, és un moment aquest que està patint la jugadora no sé. Sí. De veure-ho tot absolutament fosc. Atenció, Shatori contra Irat i Echarri i li treu fàcilment la falta personal a la de Navarra. La sortida d'aquesta jugadora, jo crec el mateix. Quina falta veus aquí? Si pot ser inclús atac. Amb el tècnic de l'equip hongarès, Shatori amb el tir lliure, cap dins. A falta de 13 segons tindrà que dir la seu per anotar i veuràs quina cistella, Héctor. Anota el segon Shatori, 22-28. 10 segons amb la pilota, demana el bloc Laura Penya i atenció com enganya tota la defensa, tot el Palau d'Esports per anotar aquest tros de cistella. Quasi bé ara a la botzina per col·locar el 24-28 al primer quart. Bueno, és que mira, les contràries que es marxen com dient-se, no? Hòstia, què ha passat? Mira, aquí veiem que les dues anaven a saltar l'ajuda de la Eli. Les dues tornen a la mateixa, no? I sense por, Laura Penya finalitza Laura Penya una entrada que li podia haver donat perfectament la pilota a Irat Echarri, que estava en el tall per finalitzar, però ella valenta, només amb un pas,
davant d'una tal Xiomara Morrison, doncs anotar sense cap tipus de dificultat, no? A sobre és que té un coneixement del joc, del moment del partit, 13 segons, que això jo vaig veure a un entrenament, que no sé si eres tu a l'entrenament. Segurament. Que només ella sabia lo que havia de passar. I els jugadors, bueno, les entrades una mica perquè al final de l'entrenament ella va fer el que tenia que fer. Canasta. Aquella vaig veure els primers entrenaments de cadira seva aquesta temporada, i vaig veure aquesta noia té un algo diferent. Sí. Accions repetides després del... El tempo del partit. Sí, totalment. Veiem en joc aquí Llorena Díaz, com la trobem a faltar en la Llorena, que ja encara el seu quart mes de recuperació. Esperem que torni l'abans possible i que, bueno, ja no sé si vas poder tindre temps per veure una mica l'entrevista que vam poder fer-li. L'entrevista, sí. Però que és això, no? Que ha de ser molt difícil. Ara veiem la lesió de Seixa Gori, però clar, com recuperes una lesió d'aquesta gravetat a casa? Potser sense... Té dues cares, no? Una que, bueno, dit des del desconeixement total de recuperar una lesió de fa ja 400 anys que no em lesiono, no? Però que les dues cares, no? Una que la temporada s'ha parat i ja té més temps per recuperar-se, però per contra no en les mateixes condicions que ho faria normalment, no? Ni poder anar al gimnàs, a la piscina, al mateix pavelló. Com deia el Xevicat, no? Sí. Tot més casolà, no? Exacte. Els que estan entrenant a casa seva, molles d'aigua, la catifa... Després està el cas de... Després està el cas dels jugadors del Barça que tenen un gimnàs millor del que podríem trobar. El repte de Marc va ser donar cops a la pilota per sobre la piscina, no? Que vinga, va, Ara monto la piscina. Vinga, va, a la banyera. Aquí ja ha començat el segon quart i veiem sobretot la diferència de punts, Héctor, perquè els punts de Cadillac-Seu es centraven molt dins de la pintura, en canvi l'equip hongarès el notava més des del perímetre, no? Sobretot amb aquest encert de Gori de Zele, doncs aquesta és la diferència, i el tall d'Irat i Echarri. Una altra jugada amb la història de l'Holandès. Aquí veiem la... Bona finalització d'Irat, aquests braços, Sí, i atenció a Laura Peña que s'enfila ja els 3 dígits de... Bueno, 3 assistències, no? Tira DBTK Miskolc, no nota aquest tir a Poustasi i ja cor amb transició l'equip urgellenc. De totes maneres, 28 punts en un quart, És molt. Anota Lucy Pasqua, Casoleta des dels 4 metres, la jugadora del Ripollet, per col·locar l'empat a 28. Aquest tir el té com si fos una safata, Lucy Pasqua. Satori, atenció, l'1 contra 1, busca Xiomara Morrison, que bé s'ha imposat Elin Gustafsson, atenció al tràiler que el veu a mateixa Laura Peña, que li dona la cistella a la sueca, pilota recuperada i cistella novament d'Elin Gustafsson, no, Héctor? Com dèiem, omnipotent en els dos costats de pista. Jo crec que aquí l'important és la col·locació de Laura que veient tot el camp, no? Perquè si no, com veus a la Gustafsson penetrant de tràiler i és la clave, no? El passe que li dona. El Irat i Echarri ara amb la pilota, hem vist la cistella de molt talent, com ja estem acostumats a veure de Satori, i 30-30 aquí hem començat ara el segon quart, 2 minutets i escaig, i ja torna a tindre la pilota. Satori, atenció, busca ara a Morrison a sota la zona, no anota aquesta vegada, molt bona ajuda d'Irat i Echarri, i ja té la pilota Laura Peña. Ben defensada, no? Per dos jugadores. Jo crec que... Sabien que Morrison és una jugadora... Laura Peña, atenció, cap a dins! Quin tros de cistella! Quin tros... Exacte. Veiem el...
Exacte, veiem el més 14 amb Laura Peña a pista, com hem pogut veure en pantalla. Déu-n'hi-do com ha canviat l'equip amb el ritme aquest de Laura Peña a pista. Ja juga DBTK Miscol, que l'altre Cistella. DBTK Juventud de Badalona, no? Sí. Llavors Laura Peña, atenció una altra vegada. Yo-Yo Nosic totalment lliurada de 3. Triple per Yo-Yo Nosic, una altra assistència de Laura Peña i el temps mort demanat obligatòriament per Laszlo Sisas. Déu-n'hi-do, Héctor. Déu-n'hi-do com ha canviat el partit la de Vilassar de Mar. ¿Qué pasa con Laura Peña o no? No, jo crec que ja podríem plegar aquí. Ella sabe perfectament que no ha de penetrar, no té opció. Sap perfectament, està al seu joc i diu que és la tiradora. I Yo-Yo Nosic sap perfectament que ha de tirar aquest tir. Totalment. La banqueta. Támadásba 2-2, jó hedgelni. Mira, Héctor, si vols et dono 30 segons. Dona'm. Intenta entendre alguna paraula de les que diu Laszlo Sisas en aquest temps. Korinával. Pero tenía que tenerlo sin el Nem, mindenhol hedget védünk. Mindenhol hedget védünk. Támadásban nem jók a blokkok, nincs támadás. Pepe, ne passzolgassál, bazd meg egy-egyet. A dagadt csaj védést, akkor ember is támadott meg egy-egyben. Bátran, sokkal bátrabban játszunk már. Horari infantil, no? Ben repetida l'acció de la porta enrere de Bueno, Ivanic. perdona si em surt alguna paraula en castellà, però bueno. Estàs més que perdonat, Héctor. Ja ho saps. Que la veiem en pantalla Laura Peña. Mira, 6 punts. Quin, el Polo o el Bernat? 6 punts, 6 assistències per Laura Peña. Festival de l'assistència. 35-30 en el marcador, ha pogut capgirar el marcador Cadila Seu. Atenció, ja té l'oportunitat DBTK Miscol, que li treu falta personal. I aquí la segona, no? A Dinara Fort. Exacte. Veiem un Palau d'Esports, Héctor, que tot i ser dimecres, la gent de la Seu d'Urgell sabia perfectament l'alçada de la cita, no? I va tornar al principi va ser una mica... L'horari tampoc, però al principi estava una mica buit el pavelló, però va acabar ple. I bueno, aquest partit jo crec que va ser on la gent va veure que teníem a casa un equip que lluitar a l'Eurocup. Sí, exactament. Al principi de tot era una sensació de què passarà, no? Una mica la por, no? Això de compaginar les dues competicions. Sí. Georgina Bahí provarà el triple, la capitana, el ferro, no entra aquest llançament. I la falta personal claríssima. Fins al moment, no? Digue'm? Només 2 triples. Sí, jo crec que el de Sidney Wiss i Giovanna Nosic, sí. Si no em falla la poca memòria que tinc. Bueno, pues si tu tens poca memòria, imagina't jo. Que estic a la zona de risc del coronavirus. Venguéssim la pilota, ja la té Xatori altra vegada a pista. Talla molt bé aquesta pilota Laura Peña. Amb Sidney Wiss en pantalla. Què ha dit Laszlo? No sé, no em vaig... No ha estat el cas. Atenció, Sux, jugant al pick and roll, no troba l'opció davant de Yo-Yo, li dona la pilota a Skoric i Cistella, la jugadora que torna a estar a pista. Bueno, però ja veus que ara és més complicat, no? Per elles treure opcions clares de Cistella i amb oposició. Sidney Wiss, triple de l'americana. 50% d'encert per Sidney Wiss, 2 de 4. Això ara la falta personal la senyalen a Giovanna Nosic, aquí la veiem. A veure, repetit aquest triplàs de Sidney Wiss, quina maneta. Diguéssim un tir poc elegant per així dir-ho, no? Però eficaç com ell sol, no? I lliure a pista, Lliure a pista donant-li
relleu a una Laura Peña espectacular. Espectacular, sí, sí. Per la pilota... Atenció, Jonozic altra vegada en transició de 3. Oh, al ferro i agafa bé el rebot Morrison, que ja corre Medjesi. Atenció, el tràiler no li poden donar, però sí que troben el tràiler de Morrison i anota 38-34. Ho para Cadí la Seu, ho para Bernat Canut, perquè després de donar-li aquesta volta al marcador potser ha trobat un petit desajust en defensa, una petita relaxació de les seves, i ha volgut parar-ho, vamos, a la de ja. Escoltem a Bernat Canut. Llavors es queixava del balanç defensiu de Georgina Bahí, però la Georgina Bahí li diu a Bernat: jo estava al terra, estava recuperant el balanç defensiu, però és que... ha lluitat pel rebot. Ha lluitat pel rebot i abans de tot això ha acabat. Gràcies, Maramón. Quan agafi o quan voti? Quan s'hi dribla. Insisteix Bernat Canut amb que saltin el 2 contra 1 quan Xiomara Morrison o bé algun altre jugador a interior, sobretot que quan votin saltin el 2 contra 1, no? Bueno, aquí Bernat està molt content amb la defensa de... Però bueno, ell és molt exigent, no? I sempre demana més i més i més. Jo crec que és una de les claus de l'èxit de Bernat, no? La seva constància, no? Allà... Demanant i pot ser que això, que ja ens ho ha dit sempre, que ho ha après dels grans entrenadors que va poder fer-los d'ajudant tècnic, no? Sí, però s'ha de saber fer, perquè demanar... S'ha de demanar i donar. I bueno, jo crec que Bernat això ho fa bé i les jugadores estan contentes i treballen, no? Ja torna a atacar Cadí la Seu, mitjançant Sidney Willis, la pilota és per Gustafsson, intenta ara el triple, no li pot sortir tota la sueca, i ja corre en transició, Sucs, molt ràpida per quasi bé la pilota, i veiem el DBT Camiscol amb 2 bases pures, podríem dir, a pista. Bueno, fixa't aquí, la defensa de Gustafsson se Xiomara, per el base, però bueno, ara... El triplat de Shatori, que si la deixes sola, el pot passar... És una mica la diferència, bueno, el que jo he vist, no?, d'aquests equips d'Eurocup que si les deixes soles fiquen sempre, sense oposició, sempre. I aquí, mira, l'ajuda a Sidney, te deixa sola... Pot ser que sigui de 2, Héctor, ara que ho veig repetit. Crec que he vist a la realització també que sumaven la cistella de 2 punts. Crec que ha xafat en última instància. Doncs una llàstima, perquè havia entrat neta aquesta pilota. 38-36. I ja juga Llorena Díaz. Ellen Gustafsson altra vegada, el torna a provar la sueca, no, rebot d'Ariana Pujol, no cal lluita. Finalment... Està aquí una altra vegada, Ari, Ja està aquí altra vegada. Un altre cop a pista la de Mataró. Ha de provar-ho, Gustafsson ha de provar-ho perquè està sola, té bona mà. A l'Scouting estan deixant tirar i ha de presentar. Totalment. Jo no sé si ficarà algun triple, però... També amb el triple... No me'n recordes segur de tot. A veure, digue'm. A la bona... El bon partit de Gustafsson, se li va sumar algun triple o no? Jo et juraria que no. Jo crec que no. Si després m'equivoco, que em perdonin. Però jo recordo sobretot moltes transicions ofensives, molta situació de contraatac, sobretot i acompanyats d'una gran feina darrere, no? No solament una gran actuació ofensiva, sinó que sobretot defensivament va estar molt i molt bé. Que veiem la falta personal de Llorena Díaz quasi bé obligada sobre Sucs, perquè ja finalitzava molt bé. La cartera per darrere. Ho ha fet molt bé la jugadora de DPT Camiscol, qui torna a entrar la maneta esquerra de Zele, la qual està ficant en perill a Cadí la Seu des de l'exterior. Doncs no entra aquest llançament, quasi li dona la pilota a la front a Ellen Gustafsson. Estava despistada ja. Res a Sucs. Reca. Anota Reca el segon tir lliure. I ja torna a tenir la pilota Llorena Díaz.
38-37, més 1 Cadí la Seu. Partit molt igualat i com li roba la pilota apretant a la línia de passe Jomara Morrison i finalitza amb la potència corresponent davant d'Elin Gustafsson i davant de Kiskiki. Demanen passos, però jo crec que no ha arribat a fer-ho. Aviam si ho veiem repetit després més endavant. Atenció, Ariana Pujol, quasi anota i serà infracció de falta personal de Zele, no? En principi, si no ens equivoquem. Bona falta, Bona falta, bona situació d'Ariana Pujol. Cap dins el llançament de la de Mataró. 39-39 al marcador. Aviam si pot ficar per davant a Cadí la Seu i el fica per davant, 40-39. 3 punts per Ariana Pujol. La pilota de BTK Miskolc, 3 minuts per finalitzar el segon quart. Llamó la pilota a l'equip de Laszlo Sisas. Llançat de Kasuk, veiem la potència, ara ho estava dient, a la zona entre Georgina Bay i Morrison. Déu-n'hi-do al ball de bastons. Doncs diria que entrarà això, Lucy Pasqua. De moment Morrison, que recordem que li ha tret ja 2 faltes personals a Tina Amor i que ara doncs, segueix fent mal a la zona de Cadí la Seu, tot i que els punts, com hem dit abans, venen de fora, no? Estan venint sobretot del perímetre. Morrison, per donar-li la volta altra vegada al marcador, cistella. Una sobre. 41, una sobre. Aquí la veiem, li dona descans al seu entrenador. I entra una jove en Angélica Kiss. Mira, avui mateix que és el Dia Mundial del Petó, no? Angélica Kiss entra a pista. Sydney Wiss no anota. Rebot per Mengiesi, ja juga en transició a l'equip hongarès. I que inventa Zucs des del perímetre, no anota aquest tir, rebot molt amunt de Sydney Wiss i que ja està corrent a l'altre costat de pista. Està picada, avui. Vist ara la violència, entre cometes, no? D'aquest 2 contra 1 que ha estat castigat finalment amb falta personal, no sé... Mira, perquè jo crec que tampoc, amb les mans, al principi, després... Justeta, podríem dir, no? També, Héctor? Perquè... Mira, li han ficat a Zele a la falta personal al final, no a Xatori. Atenció al 2 contra 1 ara, Llorena que ve la triangulació, troben totalment sola Lucila Pasqua a Elin Gustafsson i la sueca segueix sumant 12 punts per Elin Gustafsson, Héctor. Sí, però bona passada de la Lucy, Sí, totalment. 11 de 12 en tirs. Pues aquesta passada directament a la paret. No hi ha hagut rematador de cap. No. 8 perdudes de pilota de l'equip hongarès. I Llorena Díaz ja té la pilota per incrementar aquest petit avantatge que hi ha ara mateix al marcador. Anem a veure, mitjançant Lucila Pasqua, aixeca el cap, altre cop la de Ripollet, ara sí jugant amb Llorena Díaz, al pal baix, s'aixeca, no, rebot que es diu captura Ariana Pujol i ja cor ràpidament de BTK Miskolc. Atenció, en transició, la Gustafsson que nota 44-41. És que no me'n recordava d'aquest tros de tap de Sydney Wiss. A veure si... Control. Vale, tenim. Maco, És maco, I aquí acabant altra vegada en transició Elin Gustafsson. Jugant molt intel·ligent la sueca, que sumava el seu punt número 14. Aquí ho veiem, 6 de 8 en tirs de camp. I BTK Miskolc encarant aquest últim minut del segon quart per anar al descans. Zere altra vegada de 3, ara no entra el triple. I ja corre altra vegada Laura Peña a pista, Héctor. Que bé, Sydney Wiss donant-li la pilota, Elin Gustafsson, que seguia estant al lloc adequat en el moment ideal. I segueix sumant 16 punts per ella.
quasi bé la meitat dels punts totals que porta Cadí la Seu. Atenció ara, una altra pilota recuperada, amb una gran Lucila Pasqua. També a la cistella de Cadí la Seu, que recupera aquesta pilota. I Cadí la Seu tindrà l'opció de quasi apurar, no?, aquest temps que resta de segon quart. Que bé ara la paret, com si del futbol es tractés. Sidney Wyss, Elin, Sidney Wyss. I Déu-n'hi-do al parcial de Cadí la Seu. Que maco ho ha fet ara. Sidney Wyss amb Elin Gustafsson s'han entès a la perfecció. També el vot va ser a Sidney. L'altra jugada també que li ha donat a la sueca. És que Gustafsson ahí de arieta. Sobretot Héctor, Cadí la Seu. Mira, una dada a destacar, les 2 pilotes de perduda només. Dos pilotes perdudes, perdó. Sí, 2. Jó, egy támadásunk van. Jó, 16 másodpercen vissza, jó, következőt játsszuk. Legyen egy handoff itt magason, jó? Legyen egy handoff. Tori handoff. Ho estàs entenent tot, no, Héctor? Bueno, clarament, lo que pasa es que yo vaig deixar el lugares a primer. Sí, però bueno, bàsicament, pues, que hem de guanyar el partit i que s'ha de lluitar i que saber. Sí, vas faltar les classes pràctiques, no? Les més importants, vaja, aquí passa res, però després la cafeteria, pues, mira quin tap, Quin tap de Sidney Wyss. A la cafeteria no sé, però un bar de tapes, el tap de Sidney Wyss podria ser-hi perfectament. Mare meva. Que ja veiem en pantalla Elin Gustafsson recollint tot el que li donen en aquest partit. 48-41, més 7 per Cadí la Seu altra vegada. Serà l'última posició, si no diu el contrari, Cadí la Seu, per l'equip hongarès. Anem a veure Shatori. Atenció, pilota recuperada. Ariana Pujol aixeca el cap. No la pot recuperar, sí, no. Finalment, descans al Palau d'Esports de la Seu d'Urgell. Cadí la Seu 48, DBTK Miskolc 41. Bueno, Héctor, si et sembla, fem una mica de màgia i ens transportem directament al tercer quart. Sí? Bé, doncs, com hem dit, ja ens hem teletransportat directament al tercer quart. Héctor, la màgia de la televisió, no? Ah, quina màgia, Estem aquí. Tornem a estar aquí en joc al Palau d'Esports, tercer quart, 48-41. No fas màgia. I veiem el plantejament zonal. La pista no la facis, No, la pista no gaire, Héctor, ja ho saps. Dinara Moore comença a haver Cadí la Seu trencant aquesta zona, Héctor, t'anava a comentar. Sembla ser que és una U3-1, després m'ho acabes de confirmar, però en tot cas... També clau, jo crec que aquest partit, el temps de descans que va tenir la Tinara, no? Sí. La bona actuació de les seves companyes de la seva posició, bueno, ara surt fresca, no? Sí, tant l'actuació de Georgina Bahí com l'actuació de Lucila Pasqua i sobretot de Elin Gustafsson, aquí la veiem en pantalla, que ha tret una altra falta, doncs és el que dius tu, no? Va permetre que Tinara Moore descansés més de l'habitual, per dir-ho així, no? De lo que està acostumada. Sí, amb 2 faltes a sobre, normalment Cadí la Seu amb faltes de Tinara ha pateix, sí, ha patit tota la temporada, perquè ha sigut una jugadora molt important, no per la resta, sinó perquè ella ha aportat moltíssim. Això mateix. I situa el més 11 al marcador a Cadí la Seu, que Elin Gustafsson segueix sumant. Que bé ara la situació, no entra el tir de Zelle. Sí, però l'ajuda aquí... Falta personal, finalment, no? Sembla ser. Sí. Aquí no hi havia segona ajuda. Gustafsson ha anat a ajudar a Tinara. 2 tirs lliures per aquest gran talent d'Orina Zelle. Quina maneta exterior. No entra el tir lliure, però. La maldició del comentarista. La maldició del comentarista, no? Bueno, però jo he dit exterior, no he dit des del tir lliure. Bueno, però ara, si hi ha maldició... El partit ja s'ha jugat ja fa mesos,
Sí. Atenció, la cistella de Morrison ha fallat els dos d'Orines, no és un problema per Jomara Morrison, que sumava el seu 14è punt en el partit, que ve ara apretant la línia de passe Zele. Veiem aquí la defensa, no? Com sí, ara és ja 9-3-1. 9-3-1 i una variant, no? Sembla ser. Llorena Díaz de 3, al ferro, rebot ofensiu. Ariana Pujol aprofitant molt bé a l'espai per obtindre aquesta segona oportunitat. Gustafsson, altra vegada, s'ho rumia. Li dona directament a Sidney Wiss. Triple de Sidney Wiss, que segueix també. Tercer, sí, 3 de 6 per la jugadora americana, 13 punts per ella. I a part dels 13 punts, com hem vist les jugades anteriors, també assistències. 2 contra 1, que ha arribat tard, de Llorena Díaz i Tinara Moore amb Morrison. I què vol dir això, Héctor? Sí, que ara sí que és un moment important, no? No sé quan passarà, però la lesió de Morrison que porta tots els punts d'aquest quart. Exacte. I mentrestant anota, Tinara Moore, que torna a estar ressorgint, gràcies a una gran Ariana Pujol, que l'ha pogut trobar molt bé, trencant... Bona assistència, sí. Trencant aquesta... Ha agafat molt bé la posició, Tinara, i ha permès treure tot el suc aquesta jugada. Aquí hi ha en Shatori, que aquest cop ha entrat d'inici, al tercer quart, i que ha perdut aquesta. Sí, ha perdut la pilota. Sí. Gràcies a la pressió defensiva diria que de Llorena Díaz. Bueno, l'ajuda, no? 57 a 41, Héctor, a 44, ha canviat ara, he vist. Ara ho confirmarem, sí, és fora de banda. Sí, jo crec que... 57 a 45. La finta de Llore, que anava a defensar... Ara Ariana Pujol volia trobar la mateixa... Sí, una altra vegada, l'havia tornat a fer una altra vegada. Bueno. Que maco, ara One Pet, el DBTK Miscol finalitza aquesta acció d'Orina Zele, però que bé que ha trobat l'acció, diria que Skoric. Aquí la veiem defensant a Ariana Pujol. Sidney Wiss ara, al mig de la zona, troba Llorena Díaz, no s'ho rumia la canària de 3, al ferro, rebot ofensiu. Aquí la veiem a Elin Gustafsson. Quina potència en el rebot la sueca. Tinara Moore, li fan el 2 contra 1, troba el raconet. I Elin Gustafsson torna a anotar d'una manera que sembla fàcil, no? Sí. 20 punts per ella, Héctor. 8 de 8 amb llançaments de 2. Tenim ja DBTK Miscol, Shatori, més 12 Cadí la seu. Atenció, més que paraules a la zona entre Morrison i Moore, llança de 3 Zele, no anota ara tampoc Dorina Zele, i aprofita per córrer Cadí la seu. Pot tancament de rebot, ara. Ariana Pujol trencant per la seva esquerra, Menghesi troba Sidney Wiss. Atenció, que bé està movent la pilota, Cadí la seu, i es treu finalment la falta personal. Molt bé, Adora Menghesi. Molt bé moviment de pilota, de fora, de dintre fora, extra pas. Jugant molt bé, molt seriós ara Cadí la seu en aquest inici de tercer quart, on recordem que és molt important, no? Que Cadí la seu surti entonat, perquè normalment els partits que ha estat patint més amb resultats i que se li ajusten més al marcador ha estat per els mals inicis, sobretot de quart, del primer i del tercer quart. Del tercer quart, sí, sobretot del tercer quart, sí. En la pilota, Llorena Díaz. Veiem el bloqueig per Sidney Wiss. La continuació perfecta de la mateixa Elin Gustafsson. Ara no ha trobat fortuna davant aquests braços tan i tan llargs de Shatori. Veiem l'envergadura que té la jugadora americana, que podrien competir perfectament contra Irati Charri. Sí. Atenció, Skoric, forta, cap a dins, 4 metres. No. Tanca molt bé el rebot Tinara Moore i ja corre Llorena Díaz. Gustafsson, atenció, que bé ara troba Tinara Moore. Molt bé ara el joc suec i Amèrica. 61-47 al marcador. Segueix ampliant l'avantatge Cadí la seu contra un DBTK Miscol que, recordem, ha patit la lesió de Sesha Gori. Mira, pues jo pensava, quan t'he dit lo de la lesió de Jomara Morrison, però no, ja ve que Cadí la seu ja havia tret una distància
Sí. Important, no? Perquè ara hi ha 12 punts. Sí, Déu-n'hi-do. Que no s'excusi tot a les lesions, òbviament, que és el que has dit tu abans, que òbviament influeixen, però clar, tu igualment estàs jugant contra un gran equip que no només tenen... Sí, bueno, no, és que has de fer la teva feina i Cadí la va fer molt bé. Mira, Bernat Canut li donava descans a Elling Gustafsson i ha entrat pel seu lloc a Georgina Bahí. Bueno, portava jugant des de principis del segon quart, no? Gran feina la d'Elling Gustafsson. Atenció ara, Morrison, molt fàcil, girant-se... Bueno, molt fàcil per ella, no? Per ella. A l'altre costat de pista ja, Cadí la seu. Lorena Díaz. Prova a tirar a mur, al pick and roll, no la pot treure molt bé la defensa. Shatori, mira quina habilitat per córrer al contraatac, finalitzar. Pensava que faria un mate. Quina potència, Quina potència, quin bot, no? Com ha sortit entre dos jugadores. Com ha llançat la bola, aquí veiem la repetició. Bot endavant. Aquí ho veiem per trencar aquesta... Sí. I que no l'ha volgut enfonsar perquè no ha volgut l'americana. Aviam què diu Bernat Canut. Bernat sí que... Transition all the time we can. Dinara, when they are in 3-2, corner, Elling go to the corner. You go high, okay? Bien. When we reverse the ball, she cut and you cut to the ball side. So the ball goes here, I go across, okay? Gio subimos arriba, vale, bien. Look the situations of double with Morrison. Bastant gratis, no? Algo de la gratis. Losing the ball, she pass the ball here, you are here, you can go to take that hand, that ball. Que deguem tindre el mateix, segurament. Sí, és així, allargar. I'm driving, when the ball is flying, go there to touch the ball to double, okay? Pues el Bernat donava indicacions al seu equip, sobretot, algun petit apunt de com acabar de trencar aquesta zona 3-2. I que de moment Cadí ho està trobant bé, no? Ja sigui, aquí veiem el repetició de... La triangulació bueno, d'ahir, la que hem vist ara de Tinara i Gustafsson, és perfecte, no? Si arriba la bola al tir lliure i des d'allà reparteixes, qualsevol zona està a punt de trencar-se, no? I amb la pilota, mira que ha entrat a pista, Héctor. Laura Peña. Ariana Pujol. Per Sidney Wiss. Pick and roll ara amb Tinara Mur, que ve la defensa de l'equip hongarès. No es troben opcions ara. Laura Peña. Atenció, s'ha tret la passada, no sé com. No aconsegueix ficar el llançament Tinara Mur i torna a donar a la pilota. Laura Peña, Tinara Mur i com pot anota. Bueno, step back, no sé si t'has fixat, el step back abans del passe, la passada de Laura Peña també per fer-se lloc. Fer-se lloc i donar aquesta passada, la veritat que ha sigut de clínic també, sí. Més 10 per Cadí la seu, atenció, juga ja DBTK Miskol, mitjançant Kino Xiomara Morrison. La bola és per Skoric, a la botzina, no nota aquest llançament, ja cor Cadí la seu, mitjançant Ariana Pujol. Tenen que pel mig la de Mataró, i decideix frenar Georgina Bahí i Laura Peña. Ariana Pujol. Prova el tall de Sidney Wiss, s'aixeca directament l'americana. I és que aquest partit Sidney Wiss estava de dolç, jugant un partit molt seriós, jugant per l'equip, però de la mateixa manera ja portant 15 punts per ajudar el seu equip a guanyar el partit, no, Héctor? Sí, espectacular. És que aquesta jugadora, jo crec que ha sigut molt important aquesta temporada, no? De donar un pas endavant, moltes altres, no? Però crec que Sidney, el dia que ha fet un bon partit, ha sigut un bon partit de Cadí. Exacte. Sempre es va donant de la mà, no? Les actuacions. Que jo crec que ha tingut moments de baixó. Sí, com tots, perquè com tot la temporada és molt llarga, hi ha molts períodes durant l'any, però... Georgina Bahí ara troba el llançament lliurat, no, rebot per Tinara Mur, atenció que li dona a Georgina Bahí i anota la gironina i ho ha de parar Laszlo Sitzas. Doncs més punts dins de la pintura, Héctor, per un Cadí la seu que on DBTK
per frenar aquests punts dins de la pintura s'han volgut plantejar una defensa zonal, però que igualment no està sent un problema pel que estem veient, ho està resolent molt bé l'equip de Bernacanut, no? És que sobre un equip a priori tan fort com elles, que no m'atreveixo a dir el nom, interiorment, cada dia està traient solucions interiors que sobre 12 punts, no, Sara? I bueno, un partit que no ha intervingut massa Giovanna Novic, que és la tiradora del Cadira Seu, una tiradora, sí, podem dir. Una de les amenaces, no?, que tenim. Jo crec que la principal amenaça amb la Sydney Wiz. No, i sobretot aquest partit, no?, perquè veient com està Sydney Wiz com va estar en aquest 23 d'octubre, doncs, òbviament, també tindré a la recàmera una tal Giovanna Novic amb el talent que té des de l'exterior, doncs... No, és un luxe, no? Doncs és un luxe. Això vol dir que s'estan fent bé les coses al partit, no? Que tens cartes a la mànega i que no cal veure-les, no? Perquè, bueno, estàs resolvent. Estàs resolvent? Es diu resolvent. S'està solucionant, no? Sí. Que ve ara Shatori davant Sydney Wiz altra vegada, guerra particular entre americanes, no nota aquest cop la jugadora de l'equip hongarès i acord Laura Peña, 67-53 al marcador, Héctor. Irati Echarri a pista, atenció, molt forçada Irati i se li surt de dins. Ens té acostumats també a notar que desisteix també sense problema. Sí, perquè això ho fa molt bé, amb l'autència que té i després el braç que treu, que és infinit. Atenció ara, pilota, llançament de 2 punts, perfecte, molt ben executat per part del DBTK Miskolc, 67-55, aquí veiem a Gori. Ben buscada, allà estava també l'ajuda. Ho ha fet molt bé Pulstall ara aixecant-se. Costat feble i soles aquestes jugadores piquen. Atenció, ara ha perdut la pilota Cadila Seu, ha recuperat molt bé la pilota DBTK Misco, el que anota mitjançant Shatori, amb aquest llançament que ha tocat en 2 instàncies al ferro, i situa torna a entrar a la barrera aquesta del més 10, no? Últims instants del tercer quart. Atenció, Sydney Wiz li dona a Tinar, Amur que bé la troba ara, i Cistella marca de la casa aquesta jugada aquest any. No sé si estàs d'acord amb mi, Héctor. Sí. Amb la facilitat de... El pick and roll Tinara també continua molt bé. Sí. Fa molt bé. I després té molta facilitat de finalitzar. Clar, és més fàcil, no? Perquè ella va donant salts a tots i després, no sé com ho fa, però salta, no aguanta i cistella. Entre Sydney Wiz, que té la facilitat d'aixecar el cap i veure les oportunitats i les opcions i tal, passades i Tinar Amur, que té la facilitat, com deies, de col·locar-se i de trobar la seva posició, doncs aquest pick and roll ha sigut una de les claus molt potents d'aquest Cadila Seu. Jo crec que ara una mica de... Que bé, Laura Peña, atenció. Mira. Ha perdut finalment la pilota. L'ha perdut perquè no ha trobat finalització, però bueno, ha patit la falta de la defensora al principi. Després ha passat entre dos. Mira, Mira, aquesta mà de Morrison a la cara. Se l'ha quedat el balón, la bola enganxada. Hauria d'haver fet, La Laura ara fa la falta, molt intel·ligent la falta ara de Laura Peña. Perquè crec que, no sé si ho he vist bé, si és la segona falta personal, Héctor. Mira, 2-2 en faltes aquest quart. Ha sigut molt ràpid. Sí. Atenció, llançament d'Escoric molt forçada, final del tercer quart, on Cadila Seu segueix imposant-se 69-57 al marcador. 12 punts, un Cadila Seu molt... Aquesta distància de 10, entre 10 i 14 punts, generada al tercer quart, que és el que he dit, jo estava equivocat. Pensava que la lesió de Morrison havia sigut més dràstica, no? Més important. Sí, més transcendental en el partit. De fet, jo també ho pensava així. Mira, veiem
42 punts a la pintura per part de Cadí la Seu. 42 punts a la pintura, és molt dir. I 20 assistències, no? També, que és molt important, no? És el que estem dient. Estem veient un joc coral molt important per part de l'equip urgellenc. Veiem un DBTK que s'està intentant defensar més aviat buscant talent individual que no... Sí, l'hem vist aquest contraatac d'aquesta jugadora, com es diu, espera el... Shatori. Ha parat fora de la zona, tenia un pas fàcil, la tia ha parat allà. Bueno, allà es veu una mica també el caràcter americana. Jo, sobretot, la diferència, si em permets donar la meva opinió personal, jo la diferència que m'he trobat aquest any amb això de l'Eurocup és això, no? De quan ens va vindre a veure Basketlandes o fins i tot aquest equip, qualsevol equip que hagi vingut al Palau d'Esports en competició europea, aquesta diferència de jugadores, aquesta diferència de aquí estic jo, no? Veus realment jugadores... De jugones, no? De jugones, que sobretot l'experiència que tenen, perquè clar, qualsevol equip de la Lliga Espanyola li pot arribar a agradar més o menys vindre aquí a la Seu d'Urgell, és una pista complicada, però és que aquestes jugadores que viatgen tant i ho han vist tot tant, han anat a tantes pistes i en qualsevol competició doncs, és com si fos relativament fàcil, no? Sigui el Palau o una altra pista, doncs jugar i fer aquests partits, no? Sí, cap problema en treure, agafar la responsabilitat en qualsevol moment i mira, com hem vist ara. I la tornem a veure aquí, Shatori amb 16 punts ja, 7 de 11 amb tirs de camp. Jo estic totalment d'acord amb tu. He vist aquesta diferència i sobretot també he vist la diferència de que si no fiques una oposició defensiva important, aquestes jugadores fiquen tot. Soles i fiquen tot. Mira, Ui! I veiem dues accions que no han entrat per poc, tant per Lucila Pasqua com per Laura Peña. Quasi roba la pilota, ara la de Vilassar, intentant el 2 contra 1. Ho soluciona bé l'equip hongarès. I a la pilota per aquí, per Shatori, com no. Bloqueig per Xiomara Morrison, el pick and roll, s'aixequen no. I el rebot defensiu per Jojo Nosic, que ja corre a l'altre costat de pista. Aixecant el cap ara la Sèrbia portuguesa de Cadí la Seu. Aixecant el cap, veiem, aquí troba, guanyant la línia de fons, no, finalment. S'ho rumia Jojo, la bombeta, doncs Cistella, trencant aquesta zona. T'has fixat? Lucy tenia claríssim que aquest pas havia d'anar a la Jojo. La Jojo no estava preparada. Crec que això podria haver fet el triple fàcil. Una jugadora com ella. Laura Peña, atenció, ara buscant la passada, mira Ticharri, ara sí. No s'ho pensa Jojo Nosic. Triple. Doncs si faltava alguna per entrar en el partit, aquí la tenim. Jovana Nosic amb 5 punts consecutius, 74-59, Héctor. És una crac. Jovana, quan tira així, com surt la pilota de la mà. Classe. Bueno, la resposta ara de Reka Zux, atenció, per no deixar-se ablandir, a fer-se més petit l'equip hongarès, 74-62, i la torna a robar la pilota Zux i cap dins. Li torna aquest parcial de 5-0 DBTK Miskolc a Cadí la Seu i torna altra vegada la diferència de 10 punts. Ui, altra vegada, pilota perduda de Laura Peña. Ara no troba l'opció de Vilassar, recupera bé Georgina Bahí. Bona recuperació de Geo en defensa. En Bernat Canut. I Bernat cabrejat, Amb cara de pocs amics, Bernat Canut. Atenció, aquí veiem l'acció repetida. I Geo ha pensat, que tenia Laura més a prop, jo crec. Són les passades que fas més de memòria que aquí està la lesió. Aquí està la lesió de Xiomara. Control! No repeteixis la jugada, sisplau. En aquest cas el turmell dret va ser... Aquí ho veiem, en aquest cas no ha aixafat a ningú, però a les guins és realment dolorós veure l'altra vegada. Aquí veiem l'equip mèdic del DBTK Miskolc.
I Gori també, doncs, amb cara de, com dient, què ens està passant, no? Ben repetit en el salt, doncs sí, xafa finalment a Elling Gustafsson i això provoca l'esguins. Aplaudiments la jugadora del Cedis Bàsquet. I veiem que és el mateix entrenador, Héctor, que també amb el cas de Gori, que va buscar directament a la jugadora. Això diu molt, no? És aquest llenguatge no verbal de la unió d'un equip, no? Sí, cuidar les teves jugadores és molt important, no? Crec que s'ha de donar confiança a la pista i bueno, fora de la pista s'ha de mantenir una distància, no? Però s'ha de tenir detalls, no? I aquest és un d'ells. Aquest és un d'ells. Doncs marxava Morrison retirada lesionada, recordem també anteriorment a Gori, a inicis del partit. Ara faltaven 7 minuts per finalitzar el partit i a veure com Cadí la Seu doncs aprofitava, potser, per dir-ho així malament, doncs aquesta baixa... Bueno, jo em retracto de les meves paraules d'abans. Jo sí que tenia en ment que havia sigut així, però jo, bueno, després de tenir oportunitat de revivir el partit, crec que la feina de Cadí la Seu estava molt per sobre d'aprofitar una lesió d'una jugadora contra. Sí, està clar. De totes maneres, això jo pensava que va arribar a ser més transcendental a la lesió. Suposo que canvia la fi perquè no recordes més el marcador final, no? Que no el marcador exactament com ara, que és quan veus que s'ho ha fet. Però sí, de totes maneres, un DBTK Miskolc que tenia un partit difícil aquí a la Seu d'Urgell, òbviament, amb un viatge molt llarg i que es trobava amb aquesta mala sort que se'ls lesioni dos de les 3 jugadores referents, sense dubte, de l'equip. Torna a reprendre el joc a la Seu d'Urgell i no anota el llançament de 3 Cañasi. Rebot defensiu per Laura Peña. 100 minuts, poc més de 100 minuts per acabar el partit. Atenció, ara Irati Echarri buscant a tirar amor com aigua en el desert, no la troba. I acord altra vegada Reka Sucs. Atenció, ara la talla molt bé, molt precipitada aquesta passada ara. I a l'altre costat de pista, Giovanna Nojicam. Falta possibles passos, no? Haguessin pogut ser. No, jo dic per la passada de la Gustafsson, allà a l'àrea, no? Que l'ha agafat la Tinara, no sé per què, perquè tenia 2 per davant. Una mica precipitada. Laura Peña, que bé, ara troba la continuació de Tinara Moore, no és falta personal, però està una tal Elling Gustafsson que segueix recollint tota la brossa de la Seu d'Urgell i que segueix sumant 22 punts per ella. Quina gran feina va fer la sueca, repetim, en aquest partit, que estava a tot arreu. I atacant l'equip hongarès. El pick and roll molt bé, Skoric, mitja distància no. Rebot Sidney Weiss. I ja torna a córrer Cadí la Seu. Ara, Elling Gustafsson s'aixeca, Sidney Weiss. Triple de Sidney Weiss. Que ha baixat la diferència avui, però ja està. Sobre les 10. Quart triple de Sidney Weiss, 18 punts per l'americana, més 15. Com dius, Héctor, Cadí la Seu. No, pues he vist mal el marcador. Pues pot ser, no ho sé, ara, si no ens enganyen, 79-64, de moment. Sí. Veiem el gel aquí al tornei de Xiomara Morrison. Atenció ara de BTK Miskolc, molt forçat, bona defensa ara de Cadí la Seu, i a cor Laura Peña, aixecant el cap com sempre. Ui! A veure ara, la Peña Elling Gustafsson no vol aixecar-se per llançar. Ara no nota, Elling Gustafsson es passa de... Que li costa molt la sortida, Satori, des de Campot li costa, és lenta. Des de Sucs, atenció, que bé ara enganya a Laura Peña. Satori totalment lliurada, no... Rebot Sidney Weiss, que també capturava el rebot i corria i una Sidney Weiss que feia de tot, no?
I tenien falta, sí, està molt centrada, molt ficada el partit. I bueno, és el que hem dit, aquesta jugadora en aquestes condicions és brutal. És brutal. Més 26. Performance Index, no sé, Héctor, què te'l portes l'anglès, però no sé ara ben bé si seria el més menys o seria la valoració individual. Quin 2+1 de Tinara Moore recollint el rebot ofensiu, la falta personal al cau del costat de Maja Soric, que si no és la quarta serà la tercera falta personal d'ella, no? I veiem que marxa. Control, me dice control, em diu control, que miris el WhatsApp. Vale, miro WhatsApp. Cistella de Tinara Moore, completant aquest 2+1, 82-64. Shatori buscant la resposta ara, no. I acord Cadí la seu mitjançant Jovana Nozic amb Laura Peña. Tinara Moore, situació del pal baix, davant Angèlica Kiss, que cau i anota Tinara Moore, també ficant cullerada. 25 de 33 llançaments amb tirs interiors Cadí la seu, Héctor. Percentatge molt i molt alt i fent molt mal des de la zona al conjunt urgellenc. La pilota ara se li mig escapa, cama enrere, sí, havia xafat. Molt ben vist per part dels col·legiats. I veiem, és com l'acció de l'era compo atrás de Sergio Llull, no? Sí, aquesta sí que l'han assenyalat, eh? Crec que aquesta és més clara. Doncs Héctor, més 20 Cadí la seu, falten 4 minuts escaig, que ve ara Lucila Pasqua donant-li la pilota a Elin Gustafsson i una altra cistella per ella. Lucila Pasqua, que podia haver llançat perfectament aquest tiret seu de 4 metres, però que ha trobat molt bé l'opció d'Elin Gustafsson, no? Que tornava a estar en bona situació a sota la cistella. Fàcil de trobar, no? Podríem dir. Jovana Nozic de 3, no, ja hagués sigut massa aquest llançament. I ara s'ha trencat el partit i és un... Sí, ara és el que dius tu, no? Partit totalment trencat, més 22, potser l'equip hongarès una mica amb la moral una mica baixa després de veure una nova lesió d'una jugadora important seva, no? I un partit trencat. I situació de partits trencats, on sobretot Jovana Nozic tendeix també a créixer-se, no? A créixer una mica, a tindre encara aquesta poca vergonya, per dir-ho així, i per seguir ampliant avantatge al marcador, no? Sí. Bueno, és que amb aquestes... Bueno, no sé, és que ja... No sé què dir. No, que dic que amb el partit trencat es donen més avantatges, més posicions lliures i Jovana, el que hem dit abans, se tira sola i ja ho sap. I tira i passa sola, perquè Déu-n'hi-do quina assistència l'ha donat ara Lucila Pasqua sense mirar. I s'ha entrat a pista en Palma, Héctor. Ui, ara molt forçada Donia Zele, però reconeix la falta personal Lucila Pasqua. Veurem ara la repetició. Bueno. Tampoc, no? Tampoc. Potser si hem d'assenyalar una falta personal, potser seria Gustafsson, més que a Lucy, de tota manera. Sí, jo crec que sí, que Lucy ha sortit allà... No sé... Doncs no entra aquest llançament. Què? Altra vegada no entra el llançament de Donina Zele, 0 de 3 amb tirs lliures, ara sí que anotava. 1 de 4 per ella i el partit totalment encarat per Cadí la seu, no? Que un avantatge així li servia per potser somiar no, perquè era el segon partit, però era molt important treure una gran avantatge si guanyaves també al partit de la fase regular. Bueno, primera victòria, és importantíssim. Primera victòria a Eurocup, sobretot a casa. Doncs la valoració en aquests moments de partit era de 116 contra 59, Héctor, de valoració total dels equips. Això et diu molt i molt, no? Això reflexa clarament com estava jugant un equip i com està jugant l'altre, no?
Partit on Cadí la Seu va poder dominar i ara mateix ja dona espectacle, mentre veiem que anota Ustay un altre cop, la mateixa situació de 4 metres que hem vist anteriorment. I ja remena la pilota Cadí la Seu, encarant ja menys de 2 minuts per finalitzar el partit. Se l'ha escapat a Ana Palma la pilota. També la recupera Irati Charri. Ja torna a córrer Llorena Díaz. La pilota, ella mateixa, ella s'ho fa. Molt fàcil per ella, recolzant-se d'aquest gran taulell que sempre té com a referència. El teu amic. I al cap i a la fi anotava el seu quart punt només, Llorena Díaz, no? Només amb l'espectacle de Sidney Wiss, de Lynn Gustafsson, també Tinara Moore, ara hem vist sobretot el tercer quart. Doncs si Llorena Díaz també hagués sortit ficant 15 punts, estaríem parlant de 124 punts que hagués anotat. Sí, però un partit de bàsquet no tothom pot jugar bé sempre perquè... Està clar. És per tothom, no? Jugant a Nosic un altre cop, li donen distància, es para un bon més. El que ben has parlat abans, que ella es sent amb molta més confiança un partit trencat. I sola ficar percentatge. Això era la resposta altra vegada de BTK Miskolc, que no baixava els braços, anotava aquest triple Cañasi i altre cop Llorena. Aquí el partit estava donat per sentència, però Cadí la Seu seguia donant resposta a aquests atacs del BTK Miskolc. 2 contra 1 a Lucila Pasqua, troba molt alliberada a Llorena Díaz, que no anota aquest llançament, que ve al rebot. Quina potència d'Irati, d'Irati Echarri. I amb la pilota Jovana Nosic. 2 contra 1, atenció, Irati Echarri, surt de dins, rebot d'aquí d'Ana Palma. Atenció, prova altre cop el llançament, Cadí, no. Ara agafa el rebot de BTK Miskolc. 30 segons per finalitzar el partit. Falta personal d'Ana Palma, que aplaudeix molt Bernat Canut. Recordem que Bernat Canut ha ficat molt i molt importància a fer faltes sobretot intel·ligents, no? Sí. A utilitzar... Anava cap a Cistella, s'havia de parar i l'ha fet molt bé l'Anna. Sobretot a utilitzar les faltes d'una manera intel·ligent, no? Sí. Últim atac, quasi bé, podríem dir, de l'equip hongarès del Palau d'Esports. Les faltes és una altra... Bueno, encara que puntueixi en negatiu, és una altra eina del bàsquet, que s'ha d'aprofitar. Que bé, ara buscava la passada Lucila Pasqua, Yoyo Nosic, la porta enrere, però ella mateixa... Ja ha fet falta i la mateixa defensora l'aixecava a la mà. Anota una nova cistella, Jovana Nosic s'enfilava als 12 punts, i això ja estava donat per sentència. L'últim llançament de l'equip hongarès no entrava i Cadí la Seu guanyava el seu primer partit al Palau d'Esports per 94 a 72. I recordem que després, o abans, de fer 90 punts més a la Lliga. O sigui, va ser un encadenament de partits. Aquest partit va ser important, no? Jo crec que, no sé, per les jugadores suposo que també, i hauríem de dir elles, però pel club, sí, no? Perquè ens va situar una mica a Europa. Va dir, ei, aquí estem nosaltres, som un club modest, però... Però venim a donar guerra. Tenim lluitadores i qualitat, i mira, i aquí hem vingut per fer alguna més que participar, no? A donar guerra, en aquest primer any que, mira, aquí veiem el doctor parlant amb Morrison. Sí. Que recordem que la van poder mig tractar a la Seu d'Urgell, me'n recordo, tant a ella com a Gorí, a Xevi Calm sobretot i el doctor Santos van estar molt a sobre d'elles per ajudar-les amb tot el que poguessin, i aquí veiem el ritual novament de Cadí la Seu. Cares de felicitat a les jugadores. Donant les gràcies a l'afició, com sempre. Si Cadí la Seu està així i amb una rialla, que ho fa cada partit, no, però si acaba amb aquesta rialla, vol dir sensació, vol dir victòria i vol dir felicitat per tothom. El bo és que al llarg de tota la temporada aquest ritual s'ha repetit guanyant. L'agraïment amb l'afició és tan... Agrair a l'afició, no? Que és molt important, no? Que al fin i al cap és el que... Tant a les bones com a les no tan bones.
Exactament. Doncs bueno, Héctor, crec que ho deixarem aquí. Una altra vegada ha sigut un plaer. Una altra vegada ha sigut un plaer. Si et sembla bé i tinc l'oportunitat, rescataré algun partit més així i tornarem a entrar a la guerra per tornar a rememorar algun partit així que hagi sigut molt important a la Seu d'Urgell i que haguem pogut viure amb Cadí la Seu o amb qualsevol altre equip del club. Intentarem rescatar-ho, tot depèn del que puguem agafar. I res. No hem saludat a ningú avui, què ha passat? Avui a ningú, bueno. Però sí que podem donar el missatge de que es quedi tothom a casa, que molts ànims perquè queda poc, quedi poc o molt, que tothom sigui conscient, sigui responsable, que això ho superarem i ben aviat tornarem a estar aquí, no? I tornarem a ser a les pistes i nosaltres als comentaris i vinga, a gaudir de Cadí la Seu per molt més temps. Pues res, fins la propera, Héctor. Merci.